per mi. Vota per mi. Per mi també. Vota per mi. Vota per mi. Vota per mi. I per mi. I per nosaltres. Vota per mi. Per mi també. Jo no puc. Vota per mi. Aquest diumenge, vota per mi i per tots els catalans que no podrem fer-ho en les eleccions més importants de la història del nostre país. I'm the naked cowboy, keeping the grip on you. Hey, Catalans, go vote! Give me the sign, give me the sign!